Bona vesprada a tots. Moltíssimes gràcies per estar així acompanyant-nos en esta presentació de la candidatura del Partit Popular a les eleccions de Morella, d'aquestes eleccions de 2011, que com tots sabeu són municipals autonòmiques. Són cada 4 anys i jo ja fa 12 que estic així una mica 3 candidatures com a cap de llista i ara me toca tancar la llista. El temps passa, les coses van evolucionant i tenim una magnífica llista encapçalada per un magnífic cap de llista, un magnífic líder com és Guillermo Sangüesa. Jo tenia que presentar una miqueta l'acte, però ja que he estat 3 vegades encapçalant la llista, que he estat 8 anys i mig com a portaveu de l'Ajuntament de Morella, crec que tinc que fer una miqueta d'una pequeña reflexió. Vos he dit que tenim un gran candidat, jo l'he conegut com a company, l'he conegut com a portaveu i té grans qualitats. Té una bona oratòria, sap estar, és tranquil, sap controlar els nervis, que això és molt bo, sobretot estant així en la posició de Morella, perquè no és fàcil. Jo us ho dic perquè han sigut 8 anys i mig aguantant, resistint i moltes vegades en situacions poc agradables. A mi m'han dit de tot en els plenos de l'Ajuntament, però de tot, o sigui, menys bonico. I és així, i tens que tindre molt d'aplomo i molta sangre freda per a resistir i aguantar un pleno sense perdre els papers i perdre els nervis. I això ho té, Guillermo. Té valor i té il·lusió, perquè tots sabeu que manifestar-se en els pobles és més complicat que en les ciutats. Així ens coneixem tots, se parla, mira, estos van així, van allà, però jo crec que ens podem sentir orgullosos del nostre partit, principalment perquè continuem ahí, malgrat totes les dificultats que tenim, estem ahí, amb il·lusió i amb ganes, i a més tenim un relleu generacional detrás nostre, que ara estàvem comentant fa un moment, que no ho teníem. Jo crec que la candidatura és una candidatura excel·lent, tenim representants de tots els sectors, de totes les edats, tenim grans, joves, jubilats, tenim gent del camp, tenim professors d'institut, tenim empresaris, tenim estudiants, estem representant a tot el teixit social de Morella i bé, jo espero que tinguem molta sort en aquesta legislatura. Considero que és una legislatura crucial per a Morella, crucial per molts dels factors que ja anirem parlant d'ells durant tota la campanya electoral, però és fonamental perquè la representació que teníem socialista en el govern autonòmic desapareix. Chino per primera volta no va a les llistes com a diputat autonòmic, Ernesto Blanc no entra en les llistes, doncs aquí queda un buit de poder, que ens quedem una miqueta desengelats. Jo crec que l'única opció que tenim possible, bona i que pot donar il·lusió a la nostra ciutat és votar al Partit Popular, ho tinc claríssim. En aquestes circumstàncies, en aquests moments, més que mai. Cal votar al Partit Popular, cal ser forts, cal aguantar i tirar endavant amb moltíssima il·lusió i a aquesta candidatura no les falte. I abans de presentar-vos la candidatura, vos passarem un vídeo. Moltíssimes gràcies.